Hola, sóc la Montse Guité, investigadora principal del grup de recerca EduLab, d'educació i TIC de la UOC. És un grup de recerca consolidat per l'ACU el 2014 i emergent des del 2009. A EduLab, el nostre objectiu principal és investigar els escenaris educatius emergents i les estratègies d'ensenyament i aprenentatge obert, flexible i en línia, amb la finalitat de transformar i millorar els processos d'ensenyament-aprenentatge. Estudiem com les institucions, les organitzacions, els mestres i l'administració s'enfronten a aquests nous escenaris, especialment aquells mediats per les tecnologies digitals, per tal d'anticipar-nos i millorar els processos d'ensenyament i aprenentatge. Considerem els estudiants com aprenents al llarg i ample de la vida, des de l'escola fins a la jubilació, com a ciutadans i com a professionals. Tot i que els membres d'EduLab pertanyem la majoria als estudis de psicologia i ciències de l'educació, som un grup de recercaires multidisciplinars formats per educadors, pedagogs, filòlegs i comunicadors. Això ens permet tenir una mirada ampla i una perspectiva transversal de l'objectiu de recerca, en aquest cas, educació i tecnologia. Una altra característica rellevant del nostre grup és que la nostra activitat té una vocació internacional. Aquesta vocació reflecteix en els nombrosos projectes internacionals que liderem o en els que participem, amb les institucions amb les que ens relacionem i amb els recercaires amb els que treballem, i especialment en la comunitat de doctorands que tenim que pertanyen de diferents llocs del món. Tot plegat ens permet investigar i relacionar-nos amb una xarxa culturalment diversa, però amb un objectiu de recerca comú. EduLab ens agrada estar connectats amb la nostra comunitat educativa digitalment, conèixer quines són les seves necessitats, les seves experiències i les seves innovacions. Però també ens agrada compartir la nostra activitat, la nostra recerca i la nostra innovació. Perquè si voleu saber molt més sobre EduLab, podeu connectar a la web EduLab o a la nostra compte de Twitter. Allà publiquem periòdicament la nostra activitat.